veig passar i si poguera tornar a donar-li a l'estart i atravessar les línies roges, cartografia del teu cos, per no trobar les coordenades, el nord i les petjades. La teoría de los autómatas se divide en 3 partes: cámara, la teoría de los autómatas y no hay más espacio para el corazón, Data Error. Y en ella persigo buscar la identidad de la persona en una era dominada por las máquinas digitales y la tecnología. Frente a la era de la digitalización, se impone a lo largo del poemario la figura del ser individual en un mundo lleno de máquinas, pero a la vez muy solo. Es decir, esas propias máquinas serían la que los aísla. Y eso se deja ver a lo largo de todo el poemario. Sos mi ser, esta nit el teu heroi. No guardes en la memoria. Es un poemario que trata fundamentalmente de indagar en el otro lado de las cosas, en aquellas cuestiones que solamente pueden percibirse a través de la poesía. Y busca una exploración fundamentalmente de los sentimientos humanos más importantes, el amor, la muerte, la trascendencia, también a través de los juegos de espejos y de las dobles visiones. El secret de la vida eterna, que fores tu l'únic govern que en governa. Les raons de Will és un poema llarg d'uns 800 versos aproximadament, on Shakespeare el que fa és explicar una mica la seva història personal, ens introdueix una mica en la seva vida, però sobretot fa una reflexió sobre els seus sonets amorosos. En el fons és una reflexió sobre el desig, sobre l'amor, sobre l'encasellament de la sexualitat i de la carnalitat i dels desitjos, i al cap i a la fi també és una reflexió sobre l'autoria. Com que no sabem qui és Shakespeare, s'ha dit que potser Shakespeare serien moltes persones, era algú que no era exactament aquell Will que ja apareix en el títol i que va signar les seves obres. Per tant, no sabem si l'autor és qui va viure, qui ho va escriure o qui els lectors ens imaginem. Per tant, és una mica un joc metaliterari, un joc amb el Shakespeare antic que reflexiona sobre la seva obra i sobre la literatura. Color en la foscor, tu eres la lluerna, i és que eres tu l'únic govern que en governa. Perquè eres tu l'únic govern que en governa. Perquè eres tu l'únic govern... Dues monedes és una reflexió entre dos maneres d'entendre i veure la vida, entre dos mons, el món occidental, d'Europa occidental, i el món africà, en concret de Senegal. Violeta i el llop és una novel·la de ficció contemporània, realista. La maduració personal, l'amistat, l'amor, la mort i fins i tot l'autisme. I pense que és una obra marcada sobretot per la força de personatges com Violeta, que canvien la vida de Pep i també poden canviar la del lector. No sé el final d'esta història, sos mi ser, esta nit... Heidi Lenin i altres amics parla de les ferides urbanístiques que té la ciutat de València i les relaciona amb les ferides que tenen, o sigui, el perquè d'aquestes ferides i com repercuteix això en els seus ciutadans, com aquest urbanisme salvatge dels últims 40-50 anys, aquest urbanisme deficient, ha influït en les persones que convivim a la ciutat i fa com un repàs a aquesta memòria sentimental des dels anys 70 cap a ser. Aquest assaig que versa sobre les perspectives de la nova salut, el que en diríem
els enfocaments que podrien orientar cap on hem d'anar amb el sistema sanitari, el camp entre la salut i el camp social. Llavors són camps que han anat en línies paral·leles durant molts anys i que s'han de trobar. Llavors aquí hem de fer una sèrie d'acords de tota la xarxa relacional de la persona, de les seves activitats i en tot aquest sentit. És l'últim. Només vull que em dones l'últim segon.